a Catalunya hi ha la possibilitat de impedir que el govern socialista o que el Partit Socialista continuï governant, però al mateix temps també de crear un contrapès a la majoria absoluta que pugui tenir el Partit Popular o inclús la majoria sense absoluta que pugui arribar si el contrapès a Catalunya és important i és fort. I aquest contrapès és el catalanisme polític, i el catalanisme polític passa bàsicament per Convergència i Unió. En el pacte fiscal, Convergència i Unió es queda sola, com deia dissabte en la meva intervenció, però molt ben acompanyada, perquè el 75%, és a dir, la gran majoria de ciutadans de Catalunya, estan en favor d'aquesta proposta de pacte fiscal. Tot i això, si quedés algun dubte de que sí, de que el PSC, doncs, sembla que la senyora Chacón aposta, tot i que ha explicat que ha anat reconduint-ho, doncs ha de quedar molt clar que el senyor Montilla expressament s'ha manifestat en contra del pacte fiscal, i ha de quedar molt clar, sobretot, que el qui mana, que és el candidat Pere Rubalcaba, reiteradament, i amb això cal agrair-li i reconèixer-li la sinceritat, ha estat sempre en contra del pacte fiscal. Jo no he dirigit cap atac al poble andalús ni al poble extremeny. Jo tinc tot el respecte per Andalusia i per Extremadura. Jo no he dirigit cap atac ni tinc cap mena de menyspreu respecte als andalusos que viuen a Catalunya. Jo el que sí he fet és el següent. Primera, contestar amb una dirigent socialista, consellera de Benestar Social, quan amb un tot xulesc diu que mentre els catalans tanquem residències de gent gran, Andalusia inauguren nous asils i que els bateixen amb el nom de suite. Jo sí he donat resposta a aquesta dirigenta, però que no confonguin una resposta política a una dirigent del PSOE Andalusia amb un atac al poble andalús. Aquesta és una mala intenció, és una mala fe del Partit Socialista Andalús. Confondre l'atac, la resposta a un atac que ha fet una dirigent seva a Catalunya, la confonguin com un atac meu al poble andalús.